volem complir la missió per a la qual foren creats i que els nostres directius ens ho impedeixen. Acosteu-vos per aquí, volem parlar amb tots vosaltres. Ensenyants, metges, farmacèutics, administració, vosaltres esperant. Veureu que bones entrevistes sabeu fer. Acosteu-vos. Sabeu que nosaltres, els treballadors i les treballadores de Televisió Valenciana, tampoc hi sim en la tele. No sé si sabeu que estem manifestant-nos. L'altre dia fèrem una concentració i eren 400 persones davant de la porta de Canal 9. 400 no són ni una ni dos, però no ens dedicarem ni un segon, ni un plano, ni un rengló. Volen fer com que no ens veuen. Així a veure que a base de no dir que existim i hem d'existir. Però som com vosaltres, no podem desaparèixer. Acosteu-vos i aprofiteu de la promoció especial d'avui de Canal 9. Volem entrevistar-vos, vinga, veniu!